Pla de Doctorats Industrials consisteix en tirar endavant projectes que planteja alguna empresa, conjuntament amb una universitat, que és la que ha de fer el doctor, que és la que ha de formar el doctor, i evidentment un actor fonamental és el doctorant, és aquesta persona que s'incorpora a treballar amb un problema que ha plantejat una empresa i que té una consistència com perquè surti una tesi doctoral i per tant hi ha tot un equip de les universitats al darrere donant tot el seu suport acadèmic y científic para que eso sigui una tesis doctoral. Para mí una de las cosas más importantes de los estudios de nivel superior no es solo los conocimientos que vas aprendiendo durante la carrera, máster o tesis doctoral, sino todo lo que va alrededor de estos conocimientos. La manera en que estructura tu manera de pensar, los soft skills que vas aprendiendo a medida que vas ejecutando algunas actividades, y para mí esta tesis doctoral ha sido perfecta en ese sentido. Al final, el doctorat industrial passes uns quants anys ficats a una empresa i aprens veritablement a treballar en equip, aprens moltes coses que veritablement si estiguessis a la universitat potser no les trauries. I quan en acabar no només tens un coneixement tècnic profund que et dona el títol de doctorat, sinó que també tens una sèrie d'habilitats que s'adquireixen treballant dins d'una oficina, que abans no. En un doctorat potser purament acadèmic no el tindries tant a l'abast diguéssim, desenvolupar aquestes habilitats. El caso del doctorado industrial me pareció muy atractivo por el hecho de que vas de la mano de una empresa. Y eso quiere decir que tienes ese contacto con el mundo industrial que de otra manera sería mucho más difícil de conseguir. He millorat molt el meu currículum, he fet molta formació, he treballat a llocs molt diferents, he fut a Alemanya, conèixer gent diferent, he enriquit tant personalment com en plan científic o empresarial i ara continuo a l'empresa aquesta. Continuo treballant a SEAT, per tant a mi el programa m'ha anat a perles.